Bé, benvinguts i benvingudes a doncs, aquesta parada al mes d'agost. N'hem tingut peça del mes, però tornem a engegar. Tornem a engegar aquesta sisena edició ja fins al mes de desembre. Per tant, ens queden quatre peces per acabar de descobrir de la col·lecció del Museu d'Història. Pels que no em coneixeu, jo sóc l'Àngels. Generalment fem la presentació al Cristòfor i jo mateixa. Avui el Cristòfor, ell segueix de vacances encara, així que de moment us faré la presentació jo sola. I bé, doncs la peça que tenim... Ja comencem. Això sempre us passa. Ara. Bé, em tiraré una mica més endavant. Aviam si així m'agafa millor. Ara. Molt bé. Doncs des, aquest mes de setembre us presentem aquesta peça, que és una moneda d'època medieval, de finals del segle XV. I bé, si us sembla bé, farem com solem fer, de primer llegir què és el que ens podria dir aquesta peça, quina informació ens podria aportar, i a poc a poc anirem desgranant aquesta informació. He de dir, però, que jo crec, quan em estava repassant tot el contingut, dic, crec que no m'ha explicat en cap de les peces del mes una peça que estigui relacionada amb finals del segle XIV. Vull dir que a vegades hi ha temes que els solem explicar diversos cops perquè ens encaixen amb diferents peces, però crec que és el primer cop que parlarem d'aquest tema. Així que... Bé, tornem. Anem a llegir primer el que ens diu darrere la postal i diu... Com jo, se n'han trobat des de Lleida a Montserrat. Figuro la ciutat de Tarragona. Per un costat, la Tau. I per l'altre, l'escut municipal, que m'atribueixen la identitat. El rei Ferran II, és a dir, del 1479 al 1516, em va concedir i l'arcabisbat no em va demanar permís. No queda clar si em van utilitzar com a moneda local o moneda eclesiàstica, una pallofa. Tanmateix, la meva presència era abundant i la decoració d'estil gòtic brillant. Així doncs, anem a conèixer més informació sobre aquesta peça. Doncs bé, aquesta és la moneda que nosaltres tenim. Us he ficat aquí una ampliació d'una altra moneda, és la mateixa, però no és aquesta. D'aquí simplement perquè veieu millor aquesta decoració. Aquesta és la part de l'envers i, com bé deia la postal, tenim aquesta tau, símbol, doncs, de Tarragona. I després tenim aquesta orla de punt circular que envolta tota la peça. També tenim aquestes orles que es diuen trilobulades que acaben en trèvols, en aquests trèvols de tres fulles. I seguirien molt doncs, aquest estil gòtic que també ens deia la postal. En canvi, al revés, el que hi tenim representat és l'escut de la ciutat de Tarragona. També veiem doncs, tota aquesta línia, aquesta orla de punts que envolta aquest escut i entremig, aquí, el que tenim escrit és de Tarragona. Fixeu-vos, aquesta costa moltíssim de llegir, però aquí comencem amb una creu. No sé si ho veieu bé. Sí? Una creu. Llavors tenim punt, de, punt, bueno, dos punts, de, dos punts, re, amb una sola R, dos punts, go, dos punts, i na, dos punts. De Tarragona, amb l'escut. I després tenim doncs, aquests tres punts que ens faltaria un. Després ens ensenyaré una moneda on aquí hauria d'anar un punt. Per tant, en aquesta que vos veu també, el que no tenim és la part de la creu i del ta, però el de Tarragona més o menys jo crec que es llegeix. Ta, ra, go, n, a, de Tarragona. Doncs bé, aquesta peça, així com a característiques tècniques, té un diàmetre de 24,8 mil·límetres, ja veieu que és molt petita, després podreu acostar-vos a veure-la de més a prop, i si de cas el que farem és, jo em ficaré els guants i us l'ensenyaré tant de l'envers com del revés perquè podeu veure aquests detalls. I el seu pes, que generalment quan analitzem monedes, podem dir el pes de la moneda, és de 5,60 grams. Doncs bé, en el temps, primer de tot, hem dit que ens situem a finals d'època medieval. Molts cops,
sabeu que us expliquem que quan triem una peça, la triem perquè està relacionat amb algun esdeveniment del moment, i en aquest cas volíem relacionar-ho, quan vam tenir tota la llista de peces que parlaríem en guany, vam dir tenim aquesta moneda i estem segurs que la volem presentar, en aquest cas, el mes de setembre, per Santa Tecla. No sé si recordeu alguns de vosaltres aquest quadre. Aquest quadre és el quadre que va ser la peça del mes de setembre passat i parlàvem, doncs, en aquest cas, vam parlar dels elements de Santa Tecla, de tota la seva història i de la representació que això tenia per a la ciutat. I en aquest cas ho vam tenir clar simplement pel tema de que ens apareix la lletra tau al mig de la moneda. Aquesta tau que probablement era una creu cristiana que ha anat evolucionant amb el temps, convertint-se en aquesta tau. Doncs bé, vam decidir que aquest mes doncs, presentaríem aquesta moneda. Què passa? Quan us llegia el text de la postal, quan vam iniciar la investigació a veure quin tipus de moneda podia ser, vam dir, no sabem si ens trobem davant del que és una pallofa o d'un manat. I què és cada cosa? Anem a veure primer què és una pallofa. Una pallofa és una moneda que s'utilitzava en un ús privat. Principalment, qui l'utilitzava eren doncs, els grups eclesiàstics, no tots, d'aquí a Catalunya. Llavors, per què servia? Servia per diferents coses, tenia un ús divers. Un d'ells podia ser que aquesta moneda els servís per entregar-los als eclesiàstics perquè anessin alguns dels actes litúrgics. O també, per exemple, bueno, i d'aquesta manera una mica no, incentivar a que vinguessin o a que es presentessin en aquests actes. Però també tindria un sistema, una funció econòmica. Aquesta funció econòmica el que feien és que arribava una etapa en la qual reunien totes aquestes pallofes d'aquests eclesiàstics i els intercanviaven per moneda general, és a dir, la moneda que podrien utilitzar a la resta de Catalunya. I bé, aquestes monedes, què va passar? Que molts cops sortien del que era l'ús privat i les passàvem a trobar en l'ús públic. Això no estava permès i per tant al llarg d'aquests anys es feien moltes prohibicions. Això vol dir que era algo força recurrent que aquestes pallofes s'acabessin utilitzant com a ús públic, no? En joc, diguéssim, amb la moneda general. Què més? Llavors, teníem que aquestes monedes generalment estaven fetes de llautó i es representaven, tenien un símbol que representava l'església o la seu. En el cas de Tarragona, en tenim identificades dos. Hi ha moltes esglésies que no saben quin era el símbol, o sigui, no s'ha identificat que aquella pallofa pertanyi a tal església. Però en el cas de Tarragona se n'han identificat principalment dos. Tenim aquests dos. Aquesta pallofa d'aquí, que té, si ho veieu bé, aquesta M, que està aquí relligada, M de Maria, i l'altra pallofa és aquesta d'aquí, amb la lletra tau en el centre. Si us hi fixeu, realment ens recorda molt a la moneda que nosaltres que us he ensenyat, no, anteriorment. Té certa semblança, però també sembla ser bastant més senzilla. Llavors, veient això, vam decidir amb el Cris que probablement no estàvem davant d'una pallofa, sinó d'un menor. I ara us ensenyo, ja no, ara sí. Aquí tenim un recull de Jaume Benàgeles en el seu llibre de monedes de Tarragona que ens presenta doncs, diversos pallofes que s'han identificat que s'utilitzaven aquí a Tarragona. Com veieu, s'assemblen molt perquè tenen aquests elements, aquesta orla de punts i aquesta tal, però al final també observem que hi ha formes ben diverses com aquestes quadrades. Aquí, per donar una qualitat, no es veu gaire bé, és bastant fosc, però inclús ens sobta veure que tenim algunes de triangulars. Per tant, aquí vam tenir clar que la nostra moneda no era una pallofa, sinó que probablement era un menú. I què és un menú? Doncs bé, un menú és una moneda que, tal com diu el nom, és menuda, és petita, i generalment s'utilitzava doncs, en àrees que econòmicament estaven una mica deprimides. I aquest menú
era el que representava aquell territori en concret en el qual s'encunyava aquesta moneda. Per tant, tenim diferents menuts de diverses ciutats. Aquí us he ficat la moneda de Lleida, li podem dir menut, li podem dir moneda local o li podem dir senyal de la ciutat. En aquest cas tenim aquesta moneda de Lleida. Jo no sé dir exactament els elements de cada una d'aquestes monedes, però probablement són elements que, si fiquéssim un Lleida d'aquí, ens podria identificar, i de la mateixa manera que nosaltres tenim la moneda de Tarragona amb el símbol de data. En aquest cas tenim aquesta moneda de Tortosa, que és del segle XV, i també tenim aquesta representació. Molt bé. Ja que ja hem sabut que la nostra moneda era una moneda local, una moneda de la ciutat de Tarragona, anem a situar-la una mica en el context històric, perquè inicialment us he dit que era de finals del segle XV, però a finals del segle XV tenim el regnat de dos reis, principalment. Quin és el primer rei que trobem en aquest regnat? En aquest regnat és el de Joan II. Joan II, conegut com a Joan II d'Aragó, Joan I de Sicília, i el seu regnat va ser des del 1458 al 1479. Aquí tenim, doncs, una de les representacions de com era, com podia ser Joan II. Joan II, un dels esdeveniments, en aquest cas bèl·lic, en el qual es troba, és la Guerra Civil Catalana. La Guerra Civil Catalana l'ubiquem al 1462 al 1472. Us aviso que avui diré moltes dates, val? Jo us aviso. No us... Al final és perquè són uns moments que passen moltes coses i prefereixo deixar-ho per dates perquè ens entenguem una mica cronològica. Doncs bé, en aquesta Guerra Civil Catalana, doncs, una lluita entre els que estan a favor del rei Joan II i els que no estan a favor del rei. Tarragona se situa en el grup que no està a favor del rei Joan II. I, finalment, però, a l'octubre del mateix any que s'inicia la guerra, entra, doncs, el seguici del rei a la ciutat i Tarragona cau en mans del rei Joan II. Per tant, passa a patir una dura repressió. Des d'aquest moment, què decideix Joan II fer aquí a Tarragona? Ell decideix fer un taller de monedes. I posa aquest taller de monedes. Quin era l'objectiu de Joan II amb aquest taller? Doncs, principalment, era batre monedes, tant d'or com de plata, però el que volia fer era que fossin de manera totalment fraudulenta. És a dir, que el que posava és que pesaven menys aquestes monedes, per tant, el seu valor no era l'equivalent al que tindria menjar. Bé, a més, va fer una gran producció de monedes d'aram. No us he dit que la nostra moneda és d'aram, val? Llavors, va fer aquesta fabricació i dins d'aquestes monedes d'aram en va fer les següents. Com veieu, també s'assemblen molt a la que nosaltres, a la primera que us he ensenyat, que és la que us poso avui. Tenim el mateix, ara us ensenyaré una que es veu millor, eh? La tau, tres punts i aquí sí. Aquí ja ens apareix, que se'ns veu res, i ens apareix l'escull. Us ensenyo una que es veu una miqueta millor. D'aquesta no m'he trobat gaires fotografies de major qualitat. Però aquesta crec que es veu bastant bé, la tau, els tres punts, aquesta orla, el voltant, i això sí, aquí ja tenim l'escut amb el mateix escrit que teníem nosaltres. Per tant, podria ser que tinguéssim una moneda, no?, del període de Joan II. Però no és així. Segons Benages, el que ens comenta és que les monedes que es van fer durant el període de Joan II, malgrat assemblar-se molt a les emissions posteriors, és a dir, amb el rei Ferran II, doncs són una miqueta més simples. Si us fixeu, aquí dic que només hi ha tres punts. Veieu que només hi ha tres punts, en canvi, aquí ja tenim aquesta, no?, més bueno, diguéssim, més delicada, més curosa. Sí. I la part darrera, exactament el mateix, però aquesta sí que és igual, doncs, que la que va fer Joan II. Doncs bé, sabent que la nostra moneda la ubiquem amb el regnat de Ferran II el Catòlic, com a Ferran II d'Aragó, Ferran II,
regne del 1479 al 1507. És cert, però, que abans de Ferran II, ja en l'any 1464, és a dir, dos anys després de que s'iniciés la Guerra Civil Catalana, el rei ja havia permès, havia fet una autoritzat, doncs, que aquestes monedes locals es poguessin empunyar, és a dir, va, volia que es batessin aquestes monedes. Per tant, doncs, hi havia diferents poblacions, com ja hem vist, que podien crear, fabricar aquestes monedes. Però l'última que es va fabricar, la darrera, amb el rei Ferran II, ja parlem dels anys 1480-1489. Quina informació tenim? Tampoc tenim molta informació, però el que tenim és que hi ha dues persones que s'encarreguen de fer aquesta última missió, que és la que nosaltres tenim. Una és a Joan Molgoso i a Salvador Miró. I això li encarreguen a un home que es diu Joan Casellas perquè fabriqui aquestes monedes. Llavors, a l'escrit que tenim d'aquest home és que es veu que Casellas va anar amb aquesta moneda, la moneda local, no oblidem, de Tarragona, i se'n va anar a Vinferri, per tant, província de Lleida. Se'n va anar a Vinferri i, a l'utilitzar aquella moneda, van decidir que el posaven, el van empresonar per ordre del governador reial. Què passa? Ell es va queixar als cònsuls de que l'havien empresonat per voler pagar amb aquesta moneda i d'aquí hi ha una mica de cacau. És una mica caòtic perquè, per un costat, es veu que Casellas deixa per escrit que hi ha peces que diu no senyal de Tarragona, per tant, sabem que probablement pugui ser aquesta peça, i assegura que la moneda de Tarragona, diu, palesament anava i corria per totes parts. No sabem aquí què està passant, perquè potser simplement és que hi va haver un error, podria haver passat, o que se n'haguessin empunyat més d'aquestes monedes del que la llicència els permetria, o inclús que aquesta moneda realment no pogués anar més enllà del territori que estava permès, és a dir, no tenia l'autorització per anar. Per tant, Casellas el que fa una mica aquí és confondre'ns, no? Ens deixa una mica confosos amb què podria haver passat amb aquesta moneda, però és la informació que tenim que ell ens explica. Què passa? Durant aquest període, i ja des de la Guerra Civil Catalana, hi ha una lluita constant perquè hi ha moltes poblacions que fan aquestes monedes locals. Llavors, Barcelona, per exemple, vol lluitar perquè hi hagi la moneda que s'està utilitzant a Catalunya, no? Clar, davant d'aquí venen la guerra, això fa que els sigui molt més difícil tenir aquest control i inclús Ferran II diu que otorga més de 33 llicències perquè es puguin batre diverses monedes locals. Per tant, veieu aquí la gran magnitud de monedes locals que podríem trobar durant aquests finals, aquests finals del segle XV. A més, Ferran II ens afirma el següent, el 1488, és a dir, que ens reafirma això que estem dient ara. Diu, en el Principat de Catalunya s'ha causat un gran abús a les monedes que corren del recorrer grandíssim tant a la cosa pública del dit Principat com a cascuna ciutat, vila o lloc passa e bata menors. Per tant, el que està dient al final és que sí, que hi ha aquesta gran quantitat de monedes locals i que està sent tot una mica descontrolat. Hem de pensar, però, que és normal, que hem dit que aquestes monedes locals tenen un valor menor i, per tant, surten en moments de guerra o de postguerra en el qual ens trobem ara. Finalment, això s'acaba. 30 d'agost del 1494, per ordre reial, es retiren totes les senyals de la circulació. Què passa? Què fem, no? Aquí a Tarragona amb les monedes que ja tenim empunyades. Doncs es veu que van demanar un préstec de 400 lliures. Però, quan van haver de pagar aquest préstec, es veu que la caixa, diu que la caixa municipal, estava buida. No hi havia res. Què van fer? Durant aquest temps, a partir del 1495, és a dir, un any després de que es posés aquest ordre,
el que van decidir era que cada any traurien 50 lliures als cònsuls i als funcionaris, per tal del final, segurament de 8 anys, aconseguir aquestes 400 lliures. Per tant, no ajudava res a la situació que estava passant en aquell moment. I bé, la nostra moneda, justament, es van batre grans quantitats. Déu deia que elles en el text deia hi havia moltes monedes. Doncs probablement era així, perquè si feu una recerca, que us he ficat una recerca de Google, que en monedes de Ferran II a Tarragona, podeu buscar d'altres maneres, però veieu que ens surt en diferents pàgines de numismàtica. Inclús en el mercat numismàtic també es pot trobar fàcilment aquesta moneda. Per tant, doncs, tenim una moneda local de Tarragona, això sí, que va ser molt comuna en aquest període de Ferran II. Ara, veurem una mica de nou, aquí simplement us he volgut marcar, de nou no vull repetir-me més amb la tau, però perquè veieu que al final doncs, simbolitza l'església i no només això, sinó que és un element que el veiem representat amb moltes altres peces, com per exemple aquí tenim un plat nostre de la col·lecció del segle XVIII, on també veiem representat exactament igual, o trobaríem passejant per la catedral, també veuríem diversos llocs en el qual apareix la lletra. Però, per l'altre costat tenim l'escut de Tarragona. En aquest cas, doncs, és un escut parat, bueno, ja el coneixeu tots, però és un escut parat de bones d'or i gules amb pal, gules, per qui no ho sàpiga, en el món de l'heràldica, és el color vermell, que se li diu gules. Val? Llavors, justament, al final, el que tenim és que aquest escut és la senyal reial de la corona d'Aragó, l'únic que amb aquests canvis geomètrics doncs que es van fer al final en època medieval per tal de representar que Tarragona era ciutat del rei. Però bé, amb això vull passar a l'escut oficial que tenim avui dia. Doncs bé, segurament molts de vosaltres ja ho sabeu, però el que tenim representat aquí és des del 30, en ple municipal, des del 30 de novembre de 1892, doncs es va aprovar que aquest seria l'escut oficial de la ciutat de Tarragona. Quins elements trobem? Doncs bé, trobem aquest pergamí, el pergamí d'argent. Després tenim la corona amb la palma. La corona i la palma, justament, va ser un privilegi concedit pel rei Felip IV l'any 1645 per haver format part Tarragona del bàndol reial durant la Guerra dels Segadors. Després tenim el propi escut, que ja l'hem dit. Tenim aquí una branca de té, la branca d'alzina, i després aquesta cinta amb fidelíssima exemplar, que no sempre, últimament no s'utilitza, com veieu aquí, i en aquest cas això ho va atorgar, aquest títol, la reina Isabel II, el reial decret del 23 de febrer de 1856. Justament per doncs, els serveis prestats també per part de la ciutat en el setge de Tarragona a la guerra del francès. Ah, sí, ja s'ha de dir una cosa important. I és que inicialment a l'escut el teníem representat, o sigui, les primeres representacions que tenim de l'escut són del segle XIV, l'únic que són sense color. I a més fins al segle XV que apareixen els primers escuts amb aquests colors que hem dit. Un d'ells, per exemple, és el 1465 amb el Liber Notationum Praesentis Militatis i l'altre és en el llibre de les actes de les aigües del 1568, en el qual és el primer cop que tenim documentació amb aquests colors que tenim representats al quadre. I finalment, doncs volia parlar d'aquesta anècdota, després de parlar tota la part seriosa que hem fet. Probablement molts de vosaltres reconeixeu, no sé si reconeixeu el que va passar, però bé,
aquesta gent tenia un preu de 5 pessetes i en total en va fer 57 unitats. Què passa? La sorpresa va ser que quan van treure aquest segell, van veure que el de la ciutat de Tarragona doncs, no té res a veure amb el segell que hem vist fins ara que us he explicat jo. És així, és això, i em direu... Bé, sincerament no hi entraré, perquè al final és, molts de vosaltres ja ho coneixereu, és un debat que hi ha hagut a la història sobre els colors de l'escut de Tarragona, i no crec que sigui jo la millor persona indicada per explicar-vos tot això i tot el debat al final que hi ha hagut al voltant d'aquest debat de la llengua. Però a més no només destaquen els colors que és blau i plata, sinó que també ens destaca que està molt més simplificat, no apareix cap dels elements que us he estat explicant ara, només aquesta corona. Doncs bé, això també va sobtar el moment en què es va veure aquesta col·lecció, perquè doncs, no era l'escut que s'havia aprovat feia uns anys abans, que seria l'oficial de la ciutat. Davant d'això, el que ells es van fixar per dir que referien que aquest era el color de Tarragona és perquè al Palau de Congressos de Madrid tenen representats els escuts i l'escut de Tarragona en aquells moments està representat d'aquesta manera. Per tant, això no només els hi va passar a Tarragona, sinó que també els hi va passar en altres ciutats. Cada cop es va encaixar, no sé si a Correus, a la fàbrica de moneda i timbre, no sé exactament aquí van anar a queixar-se, però sí que els hi van dir que aquest no era l'escut que els representava. A més, malgrat que es va reconèixer que s'havia comès aquest error, doncs la circulació d'aquests segells va continuar, no es va rectificar res, un cop es va acabar, doncs em va deixar de produir, però aquí el que em va semblar molt curiós és que la gent que potser no estava tan assabentada doncs, sobre aquest tema de l'escut va pensar que aquest era l'escut que s'utilitzava en aquells moments. I per tant, en diferents articles de comunicació, en diferents postals, o inclús en souvenirs, vèiem que en aquells moments començaven a posar el segell d'aquesta... d'aquesta manera, amb aquests colors. I davant d'això, l'Ajuntament doncs, va anar a dir a veure, hem de fer algun tipus de prohibició o hem de fer alguna cosa, no? Perquè ara no es pensi la gent que hem fet un canvi. I fins aquí la peça del mes d'aquest mes de setembre. No sé si teniu algun dubte, alguna aportació. No sé si algú recordava inclús aquest error que hi va haver i com el vam viure. Sí, també us va sobtar quan el vau veure. Els venia? I la gent us deia alguna cosa quan anava? Va ser impressionant, no? Bé, jo només us ho volia explicar, malgrat que no em vull ficar en tota la història de l'escut, però us ho volia explicar perquè em va semblar realment molt curiós, ja que la moneda doncs, tenia l'escut, doncs poder acabar parlant amb aquesta anècdota més contemporània. Si voleu, el que podem fer ara, com que és tan petita la moneda i per darrere no la veureu bé, el que puc fer és ficar-me els guants i amb la llum intentem veure-la una miqueta millor, ja que les imatges tampoc és que ens ajudessin molt. Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Potser va ser la capital per Florida i Boniga,
des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que puga, del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit d'esplor.